A veure, aquestes revistes del cor, el que s'arriba a veure aquí, eh? El que s'arriba a veure, i notícies, si tot és notícia, i... Anda, mira, la Mònica Pont, tu, que fort, quants dies sense veure-la. Ai, la tinc que trucar un dia d'aquests, eh? Ai, em faria una il·lusió que vingués un dia aquí al programa. Aquest programa encara no ha vingut, aquest programa meu. Ai, qui ets? Cucu. Oh, oh. Oh, aquest perfum el conec, aquest perfum el conec. Ets la Mònica, com estàs, Mònica? Què tal? Com estàs, maquíssima? Què tal? Estic content de veure't. Escolta, un plaer tenir-te aquí. És que he tingut un pressentiment. He dit, a l'Alfred em sembla que vol que vagi. Veieu? A vegades, allò és com telepatia. Telepatia. Telepatia andorrana. Telepatia andorrana. Res, m'he agafat el cotxe i he vingut cap a Andorra. Doncs jo he pensat, escolta, les revistes del cor estan molt bé, però si tens ja... la persona protagonista, per què vols revistes? Pues aquí doncs ja que tinc aquí, presenta tu. Què passarà al pròxim programa? Vinga. Pues em sembla que us donaré alguna que altra exclusiva, eh? Sí? Perquè m'ho traurà. M'ho traurà, ja el coneixeu. Em ja... traurà tot, xerraré tot. Doncs ja ho sabeu. Amb aquest bombonazo de convidada, a qui ens trobem el proper Laura Dianament per treure-li el millor, que és molt, de la meva estimada amiga Mònica Pont, eh? Així que no hi falteu, eh? El proper Laura Diarament, aquí, firmes, com si fos l'exèrcit. Eh que sí? Ens veiem, eh? Bueno, ens hem de posar el dia. Adeu, adeu. Quina alegria tenir-te aquí.